Més d'un centenar de persones s'han unit per homenatjar Gabriel Pérez Escalante en la primera edició del memorial de pàdel que du el seu nom i que s'ha celebrat el 24 d'agost, un any després de la seva mort. El memorial ha estat organitzat per amics i companys d'en Gabriel i ha consistit en un torneig de pàdel de 4 rondes on hi han participat un total de 80 jugadors. Amics i familiars han volgut recordar amb aquesta jornada el jove Gabriel Pérez, que va morir el 23 d'agost de l'any passat a causa d'una apendicitis mal diagnosticada a l'Hospital d'Igualada. El moment central del memorial ha estat el minut de silenci que s'ha dedicat al jove, seguit de la descoberta per part dels familiars d'una placa en record a Gabriel Pérez, a l'accés de les pistes de pàdel del Complex Infinit. Els amics i companys d'en Gabriel han explicat que el memorial s'ha obert a tota la ciutat d'Igualada per fer que la figura d'en Gabriel no s'oblidi mai. Llavors vam dir, bueno, pues que el Gabriel no era del nostre equip, no? Era també del club de l'Infinit, no? O sigui, pues li diem a tots els equips de l'Infinit. Però clar, el Gabriel tampoc era de l'Infinit, o sigui, era d'Igualada, tenia equip de futbol, tenia el de la família, els altres 5 clubs de pàdel, llavors pues, bueno, vam dir, ho ampliem i el que surti, no? Vam amb l'Alfred i el Fèlix, vam intentar, bueno, farem 3 torns d'americana a Pou, no? I bueno, de 60 persones s'ha apuntat quantitat de gent, ho vam ampliar a 4 torns, 80 persones, més 20 persones més que han volgut participar sense poder jugar, però que volien la samarreta. Avui he rebut moltes trucades ahir i avui per participar. I bueno, no, l'any que ve, l'important era fer el primer any, el primer memorial pel Gabriel, i l'any que ve ens superarem. Vale? Agrair-vos a tots. La família està fotudeta i tal, i prefereixen no parlar. Si volem, fem, per recordar el Gabriel, un minut de silenci. ¿Vale? Pel que fa al recorregut judicial del cas de Gabriel Pérez, el mes d'octubre començarà el judici amb la declaració dels 7 metges de l'Hospital d'Igualada investigats per la seva mort.